0, Hospitalet 2. L'Olímpic no ha començat l'any amb un peu en pedra 0-2 davant l'Hospitalet. Els locals han començat el partit amb molta força, però al minut 33 els catalans han fet molt de mal, amb este gol de Prats nascut en una jugada aparentment sense perill. Nos ha costado entrar, pero sí que es verdad que a partir de un poquito del gol pues siempre te da confianza, te da tranquilidad. I amb tranquil·litat s'ho han pres. L'Olímpic amb balons llargs i el conjunt de Jordi Vinyals amb ràpids contraatacs. En diverses ocasions, el porter local se les ha vist i desitjat per atrapar l'esfèrica. En tornar del descans, només 5 minuts han sigut necessaris perquè l'Hospitalet pujara el segon gol al marcador, obra d'Àngel Sánchez. L'Olímpic no ha baixat els braços i ha continuat intentant-ho, però sense resultat. I per una agressió, els locals han acabat amb un home menys després de l'expulsió de Sergio Floro. Amb el 0-2, els de Toni Seligrat es quedaran esta setmana a la 7ª posició de la taula. Quan ha acabat el partit, la gent de tribuna ha aplaudit els meus jugadors, imagina't, en un 0-2, però perquè s'han buidat. Hem corregut potser més que mai perquè el rival t'ha exigit molt. El que ha tret un punt tant